sostenibilitat del medi ambient, igualtat de gènere, erradicació de la fam i la pobresa extrema, aquests són alguns dels 8 objectius del mil·lenni. Uns objectius que persegueixen una humanitat més justa i respectuosa amb el medi. Aquests van ser signats l'any 2000 en el marc de la Declaració del Mil·lenni i Lletres Comprometides n'ha volgut fer ressò. Hi ha gent que passa gana. L'associació proposa per aquest Sant Jordi un recull dels millors relats presentats a la segona convocatòria literària en favor dels 8 objectius de desenvolupament del mil·lenni. Una edició que sembla que aquest any ha tingut més èxit que la passada, arribant a recopilar fins a 90 relats. Aquest llibre ha sigut una tirada de 1.000 llibres que s'han repartit per aquí pel poble de forma gratuïta i també s'han distribuït per la Diputació a través de les seves biblioteques i així aconseguirem la major difusió possible. Aquest divendres, doncs, representants de l'associació i Calamant de Vila agraïen l'èxit de participació i aprofitaven l'ambient festiu de la Diada per fer entrega dels premis als escriptors dels relats escollits. Una trobada amb el convenciment de que un altre món encara és possible. Al final, tots volem el mateix i estem patint les conseqüències d'un egoisme, d'una mala gestió.